Abans abans d'ahir vaig anar a veure l'Odissea al cine, la pel·lícula de Christopher Nolan, i la veritat que he estat bastant enganxat aquests últims dies, doncs, documentant-me molt sobre la història, els significats que hi ha rere doncs, la història i tota l'aventura que fa el protagonista. I tant és així que avui tornaré a veure-la perquè, com dic, m'he estat molt enganxat. I sí, la pel·lícula està molt bé, els efectes especials està molt bé, tot. Doncs, no, una de les millors pel·lícules de l'any, però el que més m'ha agradat de la pel·lícula és el missatge que hi ha de fons i la relació que té aquesta amb qualsevol de nosaltres, i com sempre ho he acabat extrapolant a, a lo meu, que és les matemàtiques, i sobretot el que veig en els meus alumnes, segurament el que també pots arribar a veure en el teu fill, en relació tant amb les matemàtiques com amb qualsevol altra assignatura o matèria que estigui estudiant i en la qual tingui una dificultat. I és que al final, sí, l'Odissea sabem, no?, que és la història que explica la tornada d'Odisseu o d'Ulisses de Troia, després de la guerra, cap a Ítaca, que és casa seva, amb la seva família. I totes les dificultats que té fins a arribar-hi, totes les lluites, problemes que té amb diferents monstres i déus que van apareixent durant el viatge i que li van dificultant l'arribada a Ítaca. I un primer punt és, respecte a la història, és que al final no deixa de ser una metàfora de la lluita interior que tots podem tenir en algun moment en el camí cap a aquell fi que desitgem, no? En aquest cas, el protagonista arriba a casa, qualsevol de nosaltres en qualsevol de les finalitats que tinguem. I com aquests monstres que es va trobant, com aquests déus, com aquestes dificultats que van apareixent, lluny de ser aquests monstres exteriors que es veu a la pel·lícula o a la història original, no deixen de ser els monstres interiors que tenim per poder arribar a aquell objectiu, aquelles dificultats que ens trobem, que sí que molts cops també són exteriors, però que en gran mesura acaben provenint de dins nostre, no? Pors, idees preconcebudes, limitacions que ens imposem a l'hora d'arribar allà on volem arribar. Idees com el meu fill no se li dona bé, en aquest cas, les matemàtiques, mai podrà millorar, mai podrà ser realment bo, perquè ja ve de sèrie aquesta mancança que té. O el meu fill és un mandrós i no té la força de voluntat per posar-se, per esforçar-se i per treure uns bons resultats, o com a mínim millorar en aquesta matèria. Idees que tant les pots tenir tu com el teu propi fill, no? El pensar això, que ell mateix no és capaç, o que difícil és aquesta assignatura, o aquests problemes, o aquesta llista d'exercicis que ha de fer, no? Al final sempre són monstres exteriors que no deixen de ser, en el fons, pors, limitacions internes, pròpies, que no acostumen a ser insuperables, sinó tot el contrari, que si esbrinem la forma de superar-les, doncs podem acabar arribant allà on estem intentant arribar. I és important la idea aquesta que sovint no són problemes externs, monstres externs, sinó que són qüestions més internes, no? Perquè és aquí quan podem entendre que tenim el control sobre aquestes i que podem canviar-les, no?
aquestes idees que dèiem ara, no? Preconcebudes de pensar que no, és incapaç de millorar amb les matemàtiques, d'entendre-les, no, és més de lletres, no, és mandrós i per tant mai podrà arribar a esforçar-se, o té tal diagnòstic i per tant és impossible que millori, no? Perquè ja és un tema pràcticament mèdic que l'està limitant. I no, com veiem, i com sempre dic que veig amb els meus alumnes, no, sempre trobem, o millor dit, si acabem trobant la forma d'adreçar aquests problemes de la manera que a l'alumne li funciona, veiem que no, que realment podem arribar a la seva Ítaca, la Ítaca de cadascun dels nostres alumnes, i sortejar tots aquests problemes i dificultats que van apareixent durant el camí. Però que és precisament el posar focus sobre aquests problemes, el no negar-los, el no evitar-los, sinó treballar sobre aquests i practicar, esforçar-se, veure quins errors es cometen i treballar per corregir-los i seguir millorant, el que permetrà a l'alumne i a nosaltres mateixos arribar a aquesta Ítaca, no? a aquest objectiu final. I concretament dins d'aquesta història, que ens parla de tots aquests monstres, de tots aquests problemes, hi ha un que és el que acaba sent el que genera una major dificultat, però que és el que menys pensaríem que és el problema més gran, no? Arriba un moment on, sí, després d'haver sortejat molts problemes, haver lluitat contra molts monstres, com dic, acaba arribant a una illa on està, no em sortia el nom, una deessa que es diu Calipso, i que lluny d'enfrontar-se o lluitar amb ella, no, resulta que és una illa pràcticament paradisíaca on aquesta deessa li ofereix per menjar uns pètals d'unes flors que el fan sentir molt bé, que el relaxen, el fan estar còmode, tranquil, i el deixen una mica, diguem, descansar, no? Però alhora això el fa que s'oblidi del seu objectiu primer, no? Que és el de tornar a casa amb la seva família, amb la seva dona, amb el seu fill, a Ítaca. I en contra del que semblaria, que és que doncs, la resta de problemes que ha tingut, o tota la resta de monstres amb els que ha hagut de lluitar, l'han fet patir molt més, ha sigut molt més difícils de derrotar, han generat molta més angoixa en el protagonista i els seus acompanyants, i que aquesta Calipso, doncs, diguem, segurament no sigui ni un problema, no? És més un descans que té després de totes aquestes lluites i aquestes dificultats. Però no, paradoxalment és aquesta deessa en aquesta illa paradisíaca amb aquests pètals màgics el que el fan estar més temps sense avançar en el seu viatge, no? Arriba a estar 7 anys en aquella illa paradisíaca oblidant-se de, com dèiem, el seu objectiu, que era tornar a casa seva amb la seva família, perquè aquesta deessa amb aquests pètals màgics el que fa és això, és donar-li una falsa sensació de comoditat, d'estabilitat, d'oblidar-se d'aquests problemes i d'aquestes intencions que tenia i d'aquesta missió que tenia de tornar a casa, per deixar-lo relaxat en aquesta illa, que fa bon temps, que fa sol, que està a la vora del mar i que està amb aquesta deessa que també el cuida i el fa sentir bé, no? I és això el que em sembla clau de la pel·lícula i de la història, no? Que és que el major problema cap a la consecució d'un fi, d'un objectiu, molts cops no és allò que aquests problemes que ens generen més angoixa, més patiment, sinó molts cops allò que ens fa
oblidar-nos d'aquests aparents problemes i ens manté en un estat de comoditat i de no evolució i que ens desvia, no? D'aquella fita que tenim, d'aquell objectiu, per mantenir-nos drogats, entre cometes, amb aquests pètals d'aquestes flors màgiques per caure en aquesta trampa de mantenir-nos estancats en una falsa aparença de que estem bé, que estem gaudint, que estem amagant o oblidant com dic, els problemes però alhora els objectius reals per quedar-nos això en un estat d'aparent comoditat. I que aquest acaba sent el major dels problemes, no? Que se'ns oblidi per què estem fent això, fins on volem arribar i tapar-nos, oblidar-nos d'allò que volem per també tapar i evitar aquests dolors o angoixes o dificultats que ens genera el procés d'arribar fins allà on volem. I és aquí on hem de ser no? més... I és aquí on hem de tenir més de compte, no? En no caure en aquestes situacions de rendir-se, de preferir la comoditat per no patir o per no estar incòmodes, perquè alhora acabarà provocant el deixar de banda aquells objectius que tenim, aquelles fites que volem aconseguir rere una falsa aparença d'això, no? D'estabilitat, de benestar, quan molts cops que no passi res, l'únic que indica és que no estem anant allà on volem, no? I que simplement ens estem quedant estancats per por a moments d'angoixa, d'aparent patiment o de petites dificultats que ens incomodin, però que alhora, com dic, ens estanquen i no ens permeten millorar ni aconseguir aquells objectius pels quals havíem decidit començar a lluitar. I és això exactament el que jo em trobo amb els meus alumnes, no? Aquesta dicotomia entre, primer de tot, haver detectat que hi ha un problema, no? Però molts cops no voler començar a buscar una solució, no voler començar aquest procés de millora o buscar algú que ens ajudi a arribar a aquell objectiu, a aquella ítaca personal, per precisament això, no? Per no haver de confrontar doncs, aquest esforç o aquesta dificultat de cometre errors i haver-los de, primer de tot, assumir i acceptar i després corregir-los, no? I pensar que si ens quedem parats, oblidem, diguem, la importància de què pot tenir de les notes que traiem o l'aprenentatge que hem d'extreure durant aquestes etapes, durant aquest curs o els cursos que vindran, que estarem millor en aquest estat de confort o d'aparent confort i d'estabilitat versus, com dic, el anar a buscar aquesta millora i resoldre aquests problemes que ja hem detectat. I no només m'ho trobo, no? Amb els alumnes això que s'estan plantejant començar, sinó que també amb els alumnes que potser ja porten un temps treballant, amb els que ja porto un temps jo treballant, i que davant les dificultats, el camí per arribar a Ítaca, de nou dubten de si això quedar-se en aquesta illa paradisíaca i no anar a buscar més, quedar-se estancats o seguir, no? Perquè molts cops, com sempre veiem, els resultats no apareixen d'un dia per l'altre, sinó que requereixen aquest esforç i aquesta perseverança, i també hi ha el risc que un cop hàgim començat aquest viatge decidim també aturar-nos per no haver d'esforçar-nos més, no? I aquests dos... I aquesta jo crec que és la gran lliçó que ens dona aquesta història i aquesta pel·lícula, no? El decidir
si el que volem és realment aconseguir allò que ens havíem proposat, que havíem decidit aconseguir, o deixar-ho de banda simplement per no haver de confrontar les nostres pors o els nostres errors per estar més tranquils i còmodes i quedar-nos en un estat d'aparent estabilitat.